Soc hereu i soc sociata, però diferent. És evident que la brutícia a la ciutat de Barcelona ja clama al cel. I, per tant, hem d'eliminar els residus de forma selectiva. Cada cosa al seu contenidor. Per això, que primer tries i després ho llences tota la merda. Tries la merda. És la candidatura més molongui, la de Convergència. Nosaltres diem que el canvi que necessita Barcelona, consisteix en reciclar regularment els seus residus. Per això proposem fer més pipicans, més cacacans, més vomitcans, més cancans i més viatges a Cancún, Això va, xuganet en Barcelona. Miri, la brutícia també té el seu encant, no? Els que som d'esquerres, de debò. Abans que una ciutat neta, sense ànima, rotllo fatxa, preferim una marranada mentre sigui oberta al món i multiètnica. No sé, amb barreja de pudors i barreja de mestissatges. Per exemple, hi ha ètnies a Perú que es fiquen de dit en nas, així. I per què ho fan? Doncs perquè així enganxen els bons esperits com un moc. I jo això també ho faig. I és per això que les coses me van de conya, Barcelona, futura capital de l'estat català, és una ciutat guapíssima i molt excitant, com jo. Això em recorda una vegada al zoològic, se m'apropava una noia i em va dir «Tens foc?» I li vaig dir «Tinc foc al cos, nena». I després, les foques mirant, els ximpancers aplaudint. Però no em vull desviar del tema. Brutícia, oi? Sí, jo estic amb Woody Allen, no? El sexe és brut només si està ben fet, no? Des de la centralitat i la moderació haig de dir que Barcelona està bruta, pudenta i comunista. Això és immigrant. És el més brut que recordo des que vaig anar-hi a Eurodisney, que diuen que Eurodisney és molt maco, però jo recordo que vaig veure unes rates de 2 metres, així d'altes, i a més els nens anaven alegres i contents a abraçar-s'hi, a fer-s'hi petons, fotografies. Brut, és totalment immigrant. ZP, dimissió.